Sí, endavant. Hola. Has vingut sola avui? Sí, a la Marta se li ha girat feina. Ah, mires les notícies? Per mi tot és nou. És clar. Com et trobes? Fa mal al cap. Li has dit a la infermera? M'ha fet prendre un analgèsic, però no em passa. He parlat amb el metge avui i ell diu que et veu més bé. Però segueixo sense recordar res. Mira, t'he portat el diari. Gràcies. Encara que, de fet, ja ho diuen tot a la tele. Volia comprar-te també una revista d'aquestes d'entreteniments, però no sabia si t'agraden els sudokus i els encreuats. Si he de dir la veritat, no me'n recordo. Vull agrair tot el que fas. No, no em costes gens. Si no fos per tu, estaria més penjat que un fuet. Ah, doncs mira, si no fos per tu, ara la meva filla potser seria morta. Aquest matí m'he mirat al mirall. Era com mirar un estrany. Em preguntava, qui és aquest? Tu també t'ho preguntes, eh? Sí. Vols que t'expliqui un secret? Què? En realitat sí que sé qui sóc. Sóc una espia de la CIA. I he de fer veure que ho he oblidat tot per protegir la meva identitat secreta. Vaja, no t'ho creus. Em sembla que no et convé veure tanta tele. No tinc res més per fer. Després fan una telenovela. Es veu una que es diu Vides de lloguer. Ui, fa una pila d'anys que la fan. Ja no saben què inventar-se. Doncs m'hauràs de posar al dia. És clar que sí, home.